CaixaBank patrocina el poliesportiu. Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que us informem de diverses disciplines esportives i en el que este dimarts tindrem ocasió d'entrevistar el jove escaquista tortosí Xavier Montpel, també estarà amb nosaltres el seu pare, Xavi, i contarem també els nostres estudis amb el pilot gandesà Àlex Puey. Comencem! Comencem parlant vos d'atletisme. Laia Monforte, atleta ebrenca que entrena amb el Club Atletisme Terres de l'Ebre i que competeix amb l'Agrupació Atlètica de Catalunya, va finalitzar segona a la prova dels 400 metres llisos del Campionat de Catalunya Sub-23 Indoor celebrat a Sabadell. Per a seva part, també va ser segona Andrea Sabou, del mateix club de l'agrupació, en la prova de triple salt. Finalment, destaquem també en esta competició la terraltina Marina Freixa, també de l'agrupació, que va firmar la medalla de bronze a la prova dels 3.000 metres. Ara tindrem una bateria de notícies de handball. El handball en posta a la grama segueix a la cua de la classificació després de patir una clara derrota contra l'Almassora. El handball en posta a la grama, cue de la divisió d'honor plata grup C, va perdre per un marcador final de 16-27 contra l'Almassora, tercer classificat amb moltes opcions de disputar les fases d'ascens. Poques oportunitats van tenir les ampostines davant del conjunt castellonenc, que en tot moment va portar el ritme del partit i va anar per davant el marcador. Per part ampostina van jugar Alu López i Elena Pinyol sota els pals, Mari Bertomeu, Sara Alonso, que va fer un gol, Gemma Gálvez, que en va anotar 7, Zoe Turnes, que en va fer 6, Paula Yélamo, Maite Rodríguez, que en va anotar 1, Ruth Pagà, que també en va fer 1, Camila Prado, Noa Arroyo, Alexandra Sáez, Blanca Viñas i Laia Hernández. Ara toca passar pàgina per poder, el cap de setmana vinent, recuperar les bones sensacions de les últimes jornades. La propera jornada, l'Amposta es desplaçarà a la pista de la Roca per a jugar-hi el dissabte a les 8:15. I més handball, el centre d'esports Tortosa va sumar una important victòria davant el Sant Esteve de Palautordera B en una nova jornada de la segona catalana. El centre d'esports Tortosa va superar 31-29 el handball Palautordera B en un maig difícil per als tortosins, ja que venien de perdre a Sant Pere de Ribes. El partit va començar bastant parell, però gràcies a les bones connexions amb el pivot, les finalitzacions dels extrems i un bon joc col·lectiu, tant en atac com en defensa, els del Baix Ebre van arribar al descans en 4 gols d'avantatge, 16-12. A la segona part, el centre d'esports Tortosa va començar amb la mateixa dinàmica que a la primera, i unes bones finalitzacions i una gran actuació de la porteria els va permetre agafar un avantatge de 7 gols. Els de Palau Tordera van intentar reaccionar plantejant una defensa pressionant, però el centre d'esports Tortosa va ser capaç de no afluixar i mantenir el seu joc. Ara mateix els tortosins són 700 amb 12 punts i la propera jornada visitaran el Sant Quirze B. En altres resultats dels equips del centre d'esports Tortosa, el juvenil masculí de primera catalana va perdre a Terrassa 29-25, el juvenil femení de primera catalana va perdre la pista de Lleida Pardinyes 22-32, el cadet masculí de primera catalana va guanyar Lleida Pardinyes 24-32, l'infantil masculí roig va guanyar la Canonja 41-32 i l'infantil masculí blanc de segona catalana tenia jornada de descans. I més handball, el handball Escó va lluitar fins al final, però finalment va perdre 26-27 contra l'associació Lleidatana, en la que va ser la primera jornada de la fase d'ascens. Les jugadores locals se van sobreposar a parcials favorables al conjunt de la terra ferma, que no va donar treva i va anar a per totes durant el maig, però finalment, com diem, no van poder puntuar. Cal remarcar que el conjunt lleidatà s'ha reforçat la seva plantilla, que era molt potent, per a disputar aquesta fase d'ascens i, tot i la derrota, les esconenques segueixen creixent i tenint molta fe en el seu potencial. I cita important en esgrima, perquè més de 70 tiradores d'esgrima s'estan preparant al Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre d'Amposta per a preparar la Copa del Món d'Espasa Femenina Absoluta que es celebrarà a Barcelona de l'11 al 13 de gener. La cita serà el tret de sortida dels Jocs Olímpics de París del 2024. Assisteixen a aquesta concentració tiradores de diferents nacionalitats i destaca la presència de la campiona olímpica per equips a Tòquio 2020, Katrina Leis. A més, en la concentració hi han participat els equips nacionals d'Alemanya, Espanya i França de pentatló modern.
Continuem endavant al poliesportiu, ara parlant-vos de ciclisme. El ciclista canareu Benja Prades, component del Control Pack, segueix demostrant que es troba en un gran moment de forma. El corredor del Montsià va acabar segon a la volta ciclista a Guadalentín, disputada a la regió de Múrcia. Prades va ocupar la 27a posició a l'etapa pròleg i posteriorment va guanyar la segona etapa per ser segon a la tercera i, com us comentàvem, segon a la classificació general definitiva. Parlem ara de Canicross. Este diumenge, dia 13 de febrer, se celebrarà el Canicross de la Ràpita organitzat pel Centre Excursionista La Foradada, juntament amb l'Ajuntament de la Ràpita. Se tracta d'una prova que serà puntuable per al Circuit Català Popular de Canicross de la temporada 2021-2022. Està previst que la cita comença a les 9 del matí i una hora i mitja més tard, a les 10 i mitja, hi haurà el Canicross Popular Infantil. La sortida i l'arribada de la cursa serà davant del poliesportiu municipal de la Ràpita situat al carrer Doctor Torné. Encara se poden formalitzar les inscripcions fins al divendres a través de quilòmetrezero.org. I ara on anem al futbol sala, l'associació esportiva La Sénia se troba en el pitjor moment de la temporada i així ho demostra la derrota clara d'esta setmana per un contundent 3-11 contra el Cambrils, en la que va ser la 14a jornada de la Lliga de Divisió d'Honor Catalana de Futbol Sala al grup tercer. Per la seva part, l'Amposta va empatar un gol amb el Vinyols i el Tortosa va perdre a Maials 1-0. Ara La Sénia ocupa l'11a posició de la taula en 15 punts, seguit d'Amposta i Tortosa, que fins al moment han pogut sumar 14 i 13 punts respectivament. I us parlem ara de vòlei. El vòlei Roquetes va perdre contra el líder Illagrau per 3-0 amb els següents parcials: 25-15, 25-21 i 25-14. Los roqueteros també havien de jugar el partit pendent contra el vòlei Muro, però el maig no es va poder disputar per incompareixença del conjunt balear i ara serà el comitè de competició el que decidirà al respecte. Millor li van anar les coses al sènior femení del club vòlei Roquetes, que, recordem-ho, està disputant la fase d'ascens a tercera catalana. Les roqueteres van guanyar 0-3 a l'Institut Montserrat del Coll amb els següents parcials: 15-25, 8-25 i 22-25. I ara lideren la classificació en 6 punts. El proper rival serà l'Institut Dolors Mallafré el diumenge a les 10:30 al pavelló Roquetero. I en bàsquet, bones notícies per al Club Bàsquet Cantàries Tortosa, que va aconseguir una sofrida victòria davant del Morell B i suma ja, atenció, 10 victòries en 10 partits. El Club Bàsquet Cantàries Tortosa no va poder desplegar el seu joc habitual davant un excel·lent Morell B, equip el que va acabar superant per 89-84 en un final boig, però que els va posar les coses molt complicades als tortosins. El Club Bàsquet Cantàries Tortosa va anar a remolc durant tot el partit, enfront un conjunt tarragoní que no va disposar de pivots i que va viatjar a Tortosa amb només 8 jugadors. Entre els efectius amb els que va comptar l'equip tarragoní, va destacar la presència del rapitenc Arnau Carles, màxim anotador amb 21 punts, i de Martí Carot Mora, els dos exjugadors del Club Bàsquet Cantàries Tortosa. Pere Rubio, entrenador del conjunt tortosí, valora el maig. Difícil, perquè feia molt de temps que no podien competir, feia molt de temps que el treball amb equip no ha estat possible a causa de la pandèmia, a causa de les vacances de Nadal, doncs no havien pogut treballar tot l'equip. Entrava només dos dies amb una miqueta de ritme, 10 jugadors, i llavors això s'havia de notar sí o sí, no? Van treure un partit que pràcticament ho van treure al final, que van tindre que treballar moltíssim, que han sortit molt malament, que l'equip no va sortir amb tensió, però que tenim algú que ens fa treballar i creure, que al final traiem els partits, no? Van treballar els 40 minuts, l'últim quart va ser impressionant, no? Quan més agotats podíem estar i van treure força d'on no teníem. Wilmer va fer dos o tres generalitats finals que només ho pot fer ell, no? Que és un jugador d'aquests que té màgia i els partits així, tu pot treure. I l'equip va treballar moltíssim, Martí va fer dos triples importantíssims, les últimes defenses l'equip va anar a totes. El Club Bàsquet Cantàries Tortosa ha guanyat els 10 partits disputats i està situat a la quarta posició de la classificació amb 20 punts i encara 4 partits pendents de disputar. D'altra banda, cal destacar que aquest cap de setmana no ha tingut activitat a la tercera catalana el Club Bàsquet Rapitenc dels Alfacs, el qual va ajornar el seu partit a la pista del Claret i la propera jornada visitarà l'ADT B. Moment de fer la primera entrevista del dia. Parlem d'escacs. Fa uns dies, Xavier Montpel, escaquista de Tortosa, que pertany al Club Escacs Valls,
va arribar al número 1 del rànquing FIDE a Espanya de la seva edat, 11 anys. A més, Xavier també s'ha situat 13è d'Europa i 23è del món. I avui ho tenim aquí als nostres estudis, a Xavier i al seu pare, Xavi, per a que ens parlin d'esta nova notícia destacada a la seva trajectòria. Xavier, moltes gràcies per compartir aquests minuts amb nosaltres. Benvingut. Xavi, gràcies per estar també aquí amb nosaltres. Hola, què tal? Gràcies a vosaltres per invitar-nos. Bé, Xavier, què significa per a tu ser el número 1 del rànquing FIDE Espanya de la teua edat? Explica'm-nos, quines sensacions tens? Bueno, és un reconeixement per a l'esforç, però als escacs s'ha d'entrenar cada dia molt fort, si no, no pots mantenir el nivell. Ahà. Entrenes molt, doncs, eh? Xavier, explica'm-nos quantes vegades a la setmana, com ho feu, això? Sí, entreno tots els dies a la setmana, 2 o 3 hores diàries. Tots els dies de la setmana, eh? Los 7 dies, Xavier? Sí. Déu-n'hi-do. Xavi, com heu viscut aquesta notícia? M'imagino que molta alegria, no? Recompensa aquí. Bueno, al final són coses que són importants per a ell, no? Que al final el que fan és reforçar una mica el que sempre se li diu a nivell familiar i a nivell d'entrenadors, que és que el talent està sempre, però que el talent té unes limitacions i l'única manera d'assolir fites importants per a un, les que cada un tingui, doncs és a base d'esforç i de treball, sense això és inviable. I això, doncs, bueno, Xavier té aquesta virtut de que és un xiquet molt treballador, molt treballador. Molt d'esforç de Xavier i molt d'esforç de la família, no? També aquí hi ha detrás. Bueno, la família és un tema molt delicat, perquè els pares, per la condició de ser pares, podem aportar coses molt positives o al contrari, podem ser molt negatius, i més quan parlem d'un nen d'11 anys, no? Llavors també hem tingut que fer un treball, tant la meva dona Pili com jo, de saber quin és el nostre rol, i el nostre rol al final és ajudar-lo en la formació humana. O sigui, nosaltres el que destaquem de Xavier no són els resultats, el que destaquem d'ell és el que ell intenta sempre demostrar-se a si mateix, no? Que és treball, esforç, constància, perseverança i sobretot sempre humilitat, saber sempre qui és, d'on és, d'on ve, i sempre això no es pot perdre mai de perspectiva. En el moment que això es perdi de perspectiva, llavors tindrà un problema. I evidentment, els pares aquí tenim un paper molt important com a actors secundaris que evidentment som. Tu personalment acompanyes, no, a Xavier als tornejos, Xavi? Sí, clar, la condició també de tindre 11 anys, doncs nosaltres, tant Pili com jo, sempre anem els tres, intentem sempre estar els tres junts. També a nivell familiar és una cosa que també ens uneix molt. Hi ha moments molt complicats, els moments bons són pocs. Bons, sempre dic, en moments bons sempre cuidar, relativitzant-ho molt, no? Moments aquells de resultats, no sé què, això són els menys possibles. El normal és trobar-te sempre en moltes dificultats. I aquí hi ha un treball que me'n vam donar compte en seguida que era important potenciar-lo, i de fet Xavier té un psicòleg deportiu, que és el que l'està ajudant a forjar un caràcter que al final sigui més que un gran jugador. L'objectiu com a pare és que sigui una gran persona, no? I que pugui aportar alguna cosa a la societat. Al final, tu pots ser un bon jugador, guanyar molts de títols i tot això molt bé, però al final el reconeixement sempre et vindrà perquè ets una persona, que ets bona persona, no? I aquest és l'objectiu dels pares al final. És el que intentem i crec que el camí que portem és l'adequat. Xavier, quin curs estàs fent ara? Estàs estudiant? Quin curs estàs fent? Estic fent 6è de primària. 6è de primària? I escolta, això com se compagina, com ho portes? Entrenaments, competicions, estudis, com ho portes tot això? Bueno, ho porto molt bé compaginat. Sí? Sí. Tens temps per a tot? Sí. Sí? Sí, estudio també al col·le molt. Molt bé, molt bé. Actualment ja esteu al Club Escacs Valls. Per què vau decidir fitxar pel Valls? Abans de la seva pregunta vull reforçar una mica el que ha dit Xavier del tema dels estudis. No? O sigui, és la prioritat, això ho sap ell, ho sabem tots. O sigui, els escacs és un esport que no es pot viure d'ell, això està només destinat per a uns quants privilegiats, no és l'objectiu, ¿vale? Con lo qual els estudis sempre és la prioritat, i això ho té molt clar. En quant a la pregunta del Valls, bueno, al final és un tema esportiu, no? Al final van tindre aquest hivern diferents clubs de Barcelona que es van interessar per incorporar Xavier. El fet d'estar a Tortosa, doncs al final és molta distància i veiem que no era el moment. I aquest estiu, bueno, el Valls també es va interessar molt per ell i, bueno, vam plantejar un projecte esportiu molt interessant i els entrenadors del Xavier ho van valorar i a nivell familiar també, i bueno, doncs allí està el Valls, i la veritat que creiem que és un gran cert.
el Valls el tracta de meravella, o sigui, i Xavier igual encantat de formar part del Valls, i cada vegada inclús se sent integrat a la ciutat, no? Com ara estos dies atrás, que ha anat per les festes decenals i això, bueno, al final pues, és una experiència més. Xavier, content d'estar al Valls? Sí. Molt bé. Ja hem destacat també que serà un dels primers jugadors que tindrà patrocinador, no? Explica'm-vos això com ha anat. Sí, és una notícia també important, ¿vale? Perquè un jugador d'escacs té molt pocs recursos, perquè les federacions tenen els calés que tenen per destinar a la formació i molt o prou fan el que poden, al final també, no? Els recursos són els que són, i al final per poder seguir la competició i per poder seguir una mica l'estructura que Xavier té instal·lada, que és una tecnificació molt privada, amb el Josep Homs com a entrenador principal, a part d'una persona excel·lent, el Fernando Peralta, jugador també del Valls, gran mestre i campió argentí, que també li aporta classes, i el Jordi Magem, a la Federació Catalana, juntament amb el Carlos Martínez, que és el seu psicòleg, clar, tota aquesta estructura, mantindre-la amb el recurs que tenim, més viatjar, perquè damunt dels escacs les competicions són molt llargues, una competició pot durar 10 dies, 7 dies, i evidentment estàs fora de casa, menjar, hotel, tot és molt costós. El fet de que la marca Sogo s'interessés per Xavier, l'any passat ja va col·laborar amb ell, aquest any i em van trucar, em van dir que volien seguir apostant per la seva formació, i bueno, són recursos que són molt benvinguts, que ens ajuden a nivell també familiar de poder permetre que Xavier siguis que en aquesta perspectiva i amb aquest equip de treball que té, i bueno, molt contents i agraïts, evidentment. Destacaven al comunicat de Sogo, no? Anunciant aquesta notícia, que de Xavier destacaven la seva maduresa i humilitat, no? Sí, este és el que et deia, el treball principal. O sigui, que és el que comentaves, sí. Al final, l'esport, o sigui, el que et deia, a mi el resultat és que no m'importen, ni a ell han d'importar. Al final, el que t'ha d'importar és ser persona, formar-te com a un humanament, reconèixer els valors dels altres, que hi ha moltes coses, ser educat, ser perseverant, ser humil, aquests són els valors que t'han d'aportar. La resta, tot vindrà si ha de vindre, i si no venen, mai... A vegades tenim molta por també de parlar del fracàs, no? O sigui, molta gent, i si no arriba, bueno, és que aquí ningú té l'objectiu d'arribar a cap lloc. O sigui, és el dia a dia el que tu has d'intentar millorar. Després la vida et portarà per un camí o un altre, però tu estiràs preparat per afrontar el que et vingui, no? I això és important. Xavier, què és el que més t'agrada dels escacs? Què t'aporta? Per què t'agraden tant? Bueno, m'aporten amics, viatjar molt, a les situacions complicades esforçar-me per a remuntar-les i sobretot divertir-me molt als campionats. Molt bé. Xavier, ara estàs actualment competint a la Lliga Catalana d'Escacs, veritat? Sí. Com va, de moment? De moment va molt bé, he guanyat dos i he fet unes taules. Molt bé. Igualment. Ahà. Farà la Lliga Catalana i hi ha altres competicions, Xavi? Sí, bueno, ara està jugant la Lliga Catalana amb el Valls, tot i que, com ja havia deia, a nivell personal pues, està rendint un bon nivell, sí que a nivell d'equip necessitem començar a guanyar els matxs, perquè anem a la classificació anem per la zona mitja-baixa, i evidentment això és una competició d'equip i com a tal s'ha de fer, no? Cada un d'aportar el màxim per poder treballar i per poder seguir. Llavors, a nivell de Xavier, pues, ara el mes de març començarà les prèvies del Campionat de Catalunya, tot i que és un jugador que ja està classificat per les finals de Catalunya, que seran a l'abril, sí que ara ja aquestes prèvies les jugarà, evidentment, perquè és el que parlàvem, el respecte per qualsevol rival, qualsevol situació, tot el que et pugues trobar al final és benvingut. I després ja, bueno, el Campionat de Catalunya, que serà a l'abril, estem pendents per la situació del Covid, si podrà finalment anar a jugar al Campionat del Món a Grècia, que em penso que és a l'abril, final d'abril, que és el Campionat del Món però en partides ràpides, que és una disciplina d'escacs molt atractiva perquè són partides de 10 minuts o de 5 minuts, en el qual Xavier pues, s'està formant perquè encara li costa molt perquè bueno, al final és un altre tipus de lluita, no? Allí requereixen altres factors que no els que té ara adquirits. Uh-huh. Xavier, tens algun ídol i fins on vols arribar al món dels escacs? Bueno, el meu ídol és Rafa Nadal perquè s'esforça molt a les situacions complicades. Molt bé. I s'esforça molt sempre i m'agrada molt aquest tipus de persona. I d'objectius no tinc cap meta perquè el que vull seguir fent és divertir-me de lo que més m'apassiona. Molt bé. Xavi, parlem del nivell a Terres de l'Ebre. Com està el nivell d'escacs a Terres de l'Ebre?
Bueno, pues a Terres de l'Ebre tenim ara mateix un, bueno, tenim un referent, que és el Gerard Tanyó, que és un jugador obsessional, espectacular, a més una gran persona. I després tenim a nivell de clubs, tenim clubs pues, que estan intentant formar una base sòlida. El cas nostre, per exemple, estem vinculats igualment al Club de Ses Tortosa, del qual encara jo sóc vicepresident i espero que no em fotiguem fora, no? Intento portar tot el que puc i estem formant una bona base de xiquets i xiquetes que cada vegada són més i a nivell de territori, pues, com veia dir el Gerard, que com a jugador està, és el que ens representa. No? I després també Amposta té una cantera espectacular, que cada any guanyen competicions a nivell d'equips, i també hi ha un jugador que d'aquí poc se'n sentirà a parlar, un jugador sub-10 que es diu Gerard Tallada, que, bueno, que és un fenomen. Llavors, jo sempre ho parlem, o sigui, al final, si aconseguim que a les Terres de l'Ebre, contra més jugadors tinguem, contra més puguem competir tal, més forts ens farem. Tot i això, val a dir que a nivell de Catalunya, cada any, els jugadors de Terres de l'Ebre tornen el callo i són dels primers classificats. Vull dir que al final tenim una salut escaquística al territori espectacular. Algo més a afegir, Xavi? Bueno, jo només encoratjar a aquelles persones que, o aquells pares que tinguin nens, perquè al final estem parlant d'un nen, no? Que tingui una passió per algun esport, pues que se'l recolzi. I sempre, evidentment, com a pares, no tenim sempre la varita màgica, no? De dir com hem d'actuar i que sempre hem de confiar en els professionals al 100%, el que els acompanya, no? I sempre no discutir, sobretot també ser molt respectuós. Jo, per exemple, vinc del món del futbol, jo d'escacs no en tinc ni idea. I al món del futbol jo vaig viure situacions molt complicades, que jo mateix reconec que si tornés atrás no les faria, com era pues, cridar i la pressió que és, que aquella tensió que vivies. No? És molt apassionat el futbol, evidentment, perquè és molt, molt directe, no com els escacs, que el veus més d'una barrera. No? Però sí que és veritat que els pares hem d'intentar formar-los més com a persones i que el dia de demà puguen aportar a la societat altres valors, que no siguin generalment només l'esport. I tant, pues, moltíssimes gràcies als dos, moltíssimes gràcies Xavier, moltíssimes gràcies Xavi, i que vagi molt bé, us anirem seguint. Gràcies a vosaltres. Bé, i dels escacs passem ara al món del motor perquè estan nosaltres a l'Expoi. No marxéssim, està ara mateix. Moment ara de parlar en Àlex Puey, pilot gandesà d'enduro de l'equip WP Eric Auger. Lo tenim aquí als nostres estudis, Àlex i Àlex, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a tu per poder venir aquí, és un plaer. Bé, Àlex, en seguida parlarem, ens centrarem en la temporada actual, però recordem una miqueta la temporada anterior, que no va ser fàcil, no? Bueno, sí, la temporada anterior vaig tenir una lesió bastant greu, vaig trencar dos vèrtebres i bueno, em va condicionar a poder fer tota la temporada i bueno, vaig poder fer les dues carreres finals, on vaig fer una carrera vaig fer segon del general i dels dies vaig fer segon i tercer i l'altre vaig fer també segon, però vaig fer segon i primer. O sigui que molt content com vaig sortir la temporada, ja que sé que estic allí davant i no he perdut res. I en quin moment estàs ara físicament? Ja ha quedat atrás això, Àlex? Bueno, ara la lesió ja és inexistent, ja no tinc cap dolor, ja ara començo a estar, estem fent pretemporada a tope i me sento molt fort i amb moltes ganes de començar, ja que l'any passat, pues, en tot el que va passar, pues, tinc moltes ganes de començar. Molt motivat, eh? Sí. Faràs diverses competicions, anem repassant, Campionat d'Espanya Júnior de 125 centímetres cúbics d'enduro, Àlex, no sé si ja coneixeu el calendari i els reptes que tindràs en este estatal. Sí, bueno, a l'estatal, com tu has dit, tenim 5 carreres, totes de 2 dies, menys una que és de 1. Tenim una Galícia, una Puerto Lumbreras que és Múrcia, una Astúries, crec, una aquí a Catalunya, a Olvan, que és aquí al Berguedà, i una més que no us recordo bé on és. I bueno, el repte és anar a guanyar el campionat i fer alguna bona posició dins l'escratx, dins dels 20 primers de la general. Teniu data d'inici ja, Àlex? Sí, a finals de març comencem ja la primera, a Puerto Lumbreras, a Múrcia, i després ja en venen dos seguides del Mundial, i després a tornar al Campionat d'Espanya i després ja en venen més, ja no els recordo. Ho diem, no? Campionat d'Espanya i ho nombraves tu ara del Mundial, Àlex, segur ne fas 4 i podria ser algunes més, no? Sí, bueno, segures ja en tinc 4, que seran una a Espanya, a Galícia, dos a Portugal i una a Itàlia, que són les segures que aniré,
i les altres, doncs, depèn de tot com vaigo, és possible que poguéssim anar, que em faria molta il·lusió, òbviament. Quin seria el repte en este Mundial d'Enduro, Àlex? Primer que res, agarrar tota experiència possible, que és l'important ara, perquè allí no guanya el que va més ràpid, sinó el que té més experiència. Òbviament has d'anar molt ràpid, però és important saber-ne molt. I bueno, agarrar experiència i disfrutar molt. Algunes proves del Campionat de Catalunya, no? També competiràs? Sí, alguna de Catalunya no va molt bé, vas, entrenes, no perds la seguida de carreres, que quan fa molt temps que no hi corres, doncs, perds molt el ritme, i és important fer-ne alguna de quan en quan. Tema pressupost, tema recursos, Àlex, això com us ho feu? És complicat de trobar? Bueno, és molt difícil, però clar, nosaltres busquem tothom que ens pugui ajudar, sempre una petita ajuda és benvinguda. Bueno, aquest any hem trobat ajudes, doncs podem fer el que hem pogut fer, com t'he dit, anem al Mundial i, bueno, per mi, que em puguin ajudar és molt important, ja que com més ajudes tinc, més puc fer. I, bueno, és algo que m'agrada molt, que em puguin ajudar gent i em fa molt feliç. Àlex, els espectadors que ens estan veient i que no et coneixen, com ets com a pilota? Explica'm-nos una miqueta. Bueno, a mi sempre m'han dit que sóc el que sempre s'està rient per allí al paddock, que sóc molt content. Optimista sempre, sí. Eh? Òbviament, quan surt una crono que t'ha anat malament, doncs no estiràs molt content, però jo sempre ho intento i sempre molt bromista en tots, perquè m'agrada tindre molt bon rotllo amb tothom, no m'agrada estar malament perquè anem de carrers, anem a disfrutar, no anem a enfadar-nos la gent. Òbviament, si anem a una carrera anem a guanyar, i per molt que sigui un rival, també és el teu amic i l'has de respectar en tot. I en pilotatge, Àlex, com és? Bueno, jo ara dels de la meva edat, doncs ja començo a ser dels grans, de la meva categoria, i bé, doncs estic per allà davant, com puc, però clar, la gent apreta també, que la gent entre molt, i jo també, òbviament, tot el que es pot, però bé, normalment se fa el que es pot. Què et falta millorar, Àlex, sobretot? Alguns aspectes... Millorar? Pues no, el que més te condiciona al final d'una carrera enduro de tantes hores, perquè comencem a les 9 del matí, potser fins a les 5 de tarda no baixes de la moto, és el físic. I això, com més gran ets, millor, perquè més desenvolupat estàs. O sigui que el físic és una de les coses que més treballem. I molta velocitat, molt motocross, perquè ens fa agarrar molta velocitat i coses així. Estudis, Àlex, m'imagino que ho compagines, no? En els estudis, com va aquesta compaginació? Bueno, és complicat, ja que marxem molt de casa, per exemple, les que t'he dit del Mundial són seguides, és una setmana, i la setmana següent tenim, o sigui, la primera a Galícia i la segona a Portugal i no tornem a casa, o sigui que perdem 2 setmanes i són 2 setmanes de classe perdudes. I bueno, l'institut m'ajuda en tot el que pot i ho agraeixo molt, però clar, és complicat. Arriba un punt de que tens que prendre una decisió. Jo de moment estic seguint els estudis, que és bàsic tenir algo, i bueno, intentaré estudiar el màxim que puga, fins a un punt que hauré de prendre una decisió sí o sí. Si fer esport o no, clar, o estudiar, sí. Eh? Sí. Algun ídol? Sí, ídols n'hi ha molts, fos Josep Garcia, Billy Ball, tots aquests, els que estan davant, que els veus i t'impressiones, per molt que tu arribes a fer el mateix, pues, és espectacular veure'ls. Un mirall, per a, en el sí, que fixar-se. Sí, sí. Pues Àlex, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i moltíssima sort aquesta temporada, t'anirem seguint carrera a carrera. Moltes gràcies. Bé, i en Àlex Puey acabem el nostre programa d'avui, no sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar-vos que durant la setmana podreu seguir informats a les telenotícies de la casa i també a web i xarxes socials. Nosaltres tornem la setmana que ve, dilluns a les 10, en el temps afegit, programa de futbol, i dimarts a les 10 també, en el poliesportiu. A reveure, que vagi molt bé. CaixaBank patrocina el poliesportiu.